Mar de Riols, benvinguda a Terrícoles. Moltes gràcies. Avui parlem de la teva primera novel·la, després dels contes, el teu debut com a novel·lista, amb Aprendre a parlar amb les plantes, editada per Periscopi. Una novel·la que s'obre, una història que s'obre i es tanca, a manera de pròleg i epíleg, amb dos adverbis que a mi em semblen fonamentals, que són abans i després. I dic fonamentals perquè entremig d'un abans i un després el que tenim és una evolució, no? Un canvi, exacte, una mena de viatge iniciàtic, que és el que fa la protagonista, la Paula. Sí, de fet, el llenguatge jo crec que és molt important per ella, no? I aquests adverbis ja ho marquen una mica d'entrada, no? A l'abans i al després la deixen amb ella dins d'una mena de parèntesis o de bombolla on queda tancada amb aquest desconcert i aquest dolor. I una mica també estructura tota la novel·la, no? Perquè sí que és veritat que és un personatge amb una evolució molt, molt, molt clara, no? El dolor no desapareix, jo crec que es va transformar al llarg de la novel·la, però sí que hi ha aquesta insistència en aquesta ambivalència entre quedar-se dins, atrapada amb aquest dolor i no compartir-lo amb els altres, i a la vegada aquestes ganes de sortir cap enfora, no? I d'arrelar-se una miqueta més a la vida. I d'anar-se obrint, també, no? Als altres, a poc a poc. Una novel·la, evidentment, en la qual es parla molt sobre la mort, entre les coses perquè la seva parella, la que ha estat durant molts anys la seva parella, doncs mor en un accident, i sobre la qual reflexiona explícitament sobre la mort, i un moment cap al final que diu: creiem que la tenim domesticada amb rituals, dols, símbols, colors, però la mort és salvatge i lliure, no? I hi ha molt aquesta idea d'això, dels símbols, dels rituals, que ella una mica també l'acaben angoixant, que tothom construeix al voltant de la idea de morir. I crec que és una de les coses que més la incomoden, potser. Sí, ella, aquesta cosa del ritual, la sobrepassa d'una manera abismal, gairebé, no? Perquè és una persona construïda d'una manera que tendeix sempre a controlar-ho tot, no? És una persona molt independent, jo crec, no? Amb unes carències i unes mancances afectives importants des de que era petita, no? I tot això li ha fet com una personalitat una mica eixuta, inclús, no? És com molt, molt tosca, a vegades. I que una cosa com la mort, que ella normalment controla a través de la seva feina, perquè és neonatòloga, de cop i volta se li posi al davant i li planti cara i sigui a ella qui la deixa absolutament trinxada, no? És el Mauro que mor, però el que es queda realment és qui acaba patint una pèrdua, no? Això la desconcerta moltíssim, no? I sí que tota la novel·la és aquest contrapunt de la vida i de la mort, no? I el ritual que deies tu és aquesta nova realitat que ella s'ha d'adaptar i que l'irrita moltíssim, no? Que li diguin com ha de sentir, que és el que fem una miqueta, no? Sempre que hi ha una pèrdua intentem que l'altre estigui bé, no? O tirem d'unes frases ja fetes, no? Que has de tirar endavant, no? El dolor et farà més fort, no? I ella no pot suportar-ho, això, no? És perquè, bueno, una mica la novel·la volia reflectir això, no? Aquest camí per al qual passem tots per ser més forts, no? Perquè és veritat que el dolor t'acaba fent més fort, gairebé sempre, no? Però mai s'explica el camí que un ha de seguir per arribar a aquesta fortalesa, no? I volia molt centrar això, l'acció, sobre aquesta encreuada sentimental, no? Ella va caminant tota la novel·la per una mena de camp de mines emocional, no? I és com passa de puntetes sobre aquests temes que hi són, però en vol defugir, també, no? I, a més, hi ha l'altra pèrdua, no? La pèrdua d'un amor, amb la qual va sempre trampejant totes aquesta nova realitat, no? De fet, exacte. De fet, és interessant i dur, m'imagino, abordar un personatge així, perquè després de qualsevol pèrdua hi ha una necessitat d'una reconfiguració. En el seu cas és doble, perquè no només es tracta de superar una pèrdua, sinó de superar la descoberta d'una vida secreta. Exacte, sí, sí. La mentida, jo crec que plana al llarg de tota la novel·la, no? I ella, d'entrada, ja... jo crec que el lector ja veu que ella viu en una mica amb un desengany, amb un autoengany, no? Perquè ella ja intueix que les coses no van bé amb la seva parella, però prefereix la comoditat d'aquest món professional on que el fa servir gairebé d'escut, no? L'hospital li és com un escut, amb ella, i la feina també, no? Ella intueix que les coses amb el Mauro no van bé, però segueix, bueno, va tirant, no? I viuen amb aquesta mena d'estat involuntari on viuen moltes parelles, no? Llavors sí que li és una sorpresa, però fins i tot hi ha un moment del llibre que ella diu, no? Que alguna vegada se li havia passat pel cap que podia haver-hi una tercera persona, però que li semblava del tot infantil o vulgar, o que amb ella la deixava com un ésser molt ridícul, no? Dir-li això al Mauro. I, bueno, hi ha aquest intent de refer les coses, no? Però és una persona que li costa molt agafar-se i plantar cara a tota una sèrie de problemes, no només aquest, però hi ha la relació amb el pare, la relació amb l'amiga, no? I aleshores l'amor fa aquest paper una mica de fer aflorar tots aquests temes i haver-s'hi d'enfrontar sí o sí, no?
personatge molt intens, també, perquè no es tracta només de treballar el dol literàriament des de la pèrdua, des de la tristesa. El ventall d'emocions, Marta, és importantíssim. És a dir, hi ha la ràbia, hi ha la gelosia, hi ha la desubicació, no? És a dir, hi ha molts moments, hi ha el concurs del desig, que després en parlarem, però és una barreja que com a personatge i com a construcció de personatge és una riquesa important. Sí, sí, les emocions són clau, no? Són tot el motor narratiu de la novel·la. Jo crec que és aquesta veu de la Paula que l'anem veient tota l'estona, anem de la seva mà, no? Llavors, una mica també és per això, no? Perquè estem acostumats a aquesta tradició literària que hi ha de la novel·la al voltant de la mort, es tendeix moltíssim a parlar-ho des del melodrama, gairebé, no? O des d'uns tics com molt nostàlgics, no? I jo volia posar ben bé a parlar sobre aquest dolor des d'una manera molt física, no? Que el lector pogués sentir realment el mateix patiment que la Paula. I no, mai el dolor mai és una cosa neta, no? Que és d'una sola manera. Ella dins del capi té un còctel d'emocions molt important, no? Evidentment l'han deixat i per tant també hi ha aquest rancor que és important al principi de la novel·la, sobretot, però hi ha una tristesa infinita també, no? Hi ha un desconcert absolut, no? I aquest descontrol, aquesta cosa caòtica que ella no té per la mà ni està acostumada. I per tant hi ha aquest intent sempre de recuperar una mica la realitat, no? Que tenia abans, que tot i que ja sap que és impossible. Mm. Però sí, sí, les emocions hi són molt. Alguns d'aquests casos, tu deies abans, no? Les frases fetes que a vegades hi ha preparades en aquestes circumstàncies, no? Sovint tothom tira etiquetes que tenen un punt de terapèutic perquè més o menys ho tenim codificat, ho tenim emparaulat, però en aquest cas, per exemple, ella diu en un moment determinat, que és molt interessant com s'expressa, diu, se m'ha mort algú que ja no em volia. I no hi ha una condició post-mortem per superar això. No? Sí, sí. Hi ha paraules en el llibre que són importants, els adverbis d'abans i després, com comentaves tu abans, no? Que dibuixen aquest calendari nou. No? Quan hi ha una pèrdua així, la vida es recorda doncs, amb el que va passar abans i el que va passar després. No? I també hi ha la condició aquesta de ella ho diu en algun moment, no? Ella no és una vídua, no? Amb la definició literal, de diccionari, sí. Exacte, perquè no estaven casats. No? Llavors, què és? No? I a més, ella no la volia. No? Fa aquest esforç per reconstruir un relat i posar paraules als fets, no? Una mica. Deies abans també, esmentaves la seva professió. Jo crec que juntament hi ha un parell de correlats importants, que no sé si volia jugar-los també simbòlicament, tenen a veure efectivament amb la neonatologia, la seva professió, la professió de la Paula, i després amb la llista de coses pendents que dona títol a la novel·la, no? És a dir, en un moment determinat hi ha aquesta llista que feia el Mauro i ella hi afegeix aprendre a parlar amb les plantes amb les quals no té una relació tan bona com ell, per exemple. Però, per tant, tenim en un cas la lluita pels nadons i per la supervivència dels nadons i per cuidar-los i per mirar que estiguin bé, i la lluita per la supervivència les plantes, i per tant dos éssers vius com a contrapunt d'aquesta mort que és per tot, vaja. Sí, exacte. Ella, ja et dic, el món hospitalari, no, la neonatologia, en la novel·la jo crec que la fa créixer molt simbòlicament, no, perquè en un mateix espai la vida i la mort hi conviuen, no? I llavors les plantes és una mica, bueno, és el món del Mauro, és el record del Mauro, però a la vegada jo crec que les plantes podrien ser ella també, no? Perquè les plantes tenen aquesta fragilitat i a la vegada aquesta manera de fer-se i de créixer que significa arrelar-se, no? I ella el que necessita és això. Jo crec que la Paula és un personatge bastant fragmentat, no? Que des de petita li han faltat moltes coses i fins que no li passa una cosa així, no? Fins que no perd del tot el control de la seva vida amb aquestes dues tragèdies que li venen de cop, no té la necessitat o no es veu forçada a solucionar tots aquests temes, no? I una mica aprendre a parlar les plantes per ella seria una mica arrelar-se, no? I això, agafar-se fora la vida, no? I suposo que també aquesta idea de dues pèrdues i una necessitat de posar noms, això que estem dient, coses que no entenen, i la impossibilitat de tancar una cosa que no està tancada, no? La dificultat de tirar endavant quan no hi ha un però. Perquè fins i tot recordava llegint la novel·la una de les coses que expliquen els psicòlegs de l'època del Vietnam, no? La gran incertesa de si és viu o no la teva parella era el que realment feia passar pitjor les persones que els esperaven. Aquesta incertesa, no hem tancat bé, clar. El que també la té martiritzada. Clar, que en el fons el que fa ella tota l'estona recordant el Mauro és intentar fer una crònica del que ha passat, no? Mira, quan hi ha una pèrdua, les persones jo crec que ens tornem retrospectives i nostàlgiques, no? I ella fa aquest esforç de recordar-lo, però també per reconstruir tot un relat, no? Amb l'agravant que ell ja no hi és i, per tant, l'única veu
vàlida d'aquest relat és la seva, no? Però per això jo crec que hi ha aquests capítols que estan escrits amb segona i amb els quals ella es dirigeix directament al Mauro, perquè ella és una persona totalment cerebral, ja sap que no hi parlarà, no? Però fa aquest esforç per retenir els moments més quotidians, no? I per fa una mica també, com que hi ha hagut una pèrdua de l'amor, això que fan les parelles quan es deixen una mica, no? Tirar enrere i buscar aquell punt on s'ha trencat el relat, no? O aquell punt on tot es va espatllar, no? I una mica és reconstruir la seva història, no? És veritat que és dels moments, no?, a vegades més impactants. És una novel·la narrada des del punt de vista de la Paula, però hi ha aquests moments, aquest vocatiu al Mauro, que no hem d'entendre com a retret, sinó com a... En fi, és que té una relació molt particular, perquè efectivament té coses a retreure-li, però jo crec que se l'estima molt. Se l'estima molt. I són molts anys. Se l'estima molt i a mi m'agrada pensar que l'acaba perdonant, no? No és una persona molt moralista, jo crec que és una persona que s'ho agafa tot d'una manera molt relativa i el disgust hi és, però l'acaba entenent. Acaba entenent també que no només que la parella s'hagi trencat no només és cosa del Mauro, que ella tampoc estava massa centrada, no?, en aquesta relació, que hi passava molt de puntetes, no? Però sí que veiem una Paula molt humana i que se l'estima realment, però que en el seu dia no li va dir, no? No, que no va apreciar prou el que tenien. Jo crec que hi ha una cosa a la novel·la que és això que ens passa tot molt en qualsevol tipus de pèrdua. Quan ja no tens una cosa, te n'adones del que has perdut a vegades, no? I ella recorda molt la quotidianitat que compartien i se n'adona que amb allò era prou com per tenir una història de valor, no? I és el que troba a faltar realment ara, no? Llevar-se, tenir-lo al costat, les costums del Mauro, no? Aquests grams de sèsam que va trobar de quan van anar al mercat, al jersei, les petites coses que li queden d'ell, no? Et deia abans el contrapunt del desig, perquè, en fi, no és només en el personatge del Quim, sinó fins i tot en un moment determinat sentint el veí. Sí. És a dir, jo crec que aquesta idea clàssica d'Eros i Thanatos, no?, la necessitat, suposo que també, de tornar a sentir-se viva per reconstruir-se un cop més. Clar, ella pateix per... No ho diu explícitament, però tu veus un personatge que s'està quedant com molt atrapat en un món que no li pertany per llei de vida, no? Perquè no, totes les morts són terribles, però perdre una persona als 40 anys, 42 anys que té ella, canvia molt la perspectiva vital, no? Llavors hi ha aquesta necessitat de tornar a començar, no? No perquè t'ho diguin els altres. Hi ha una escena que està de vacances al poble amb el pare i van a donar el pèsam amb una senyora gran i ella li irrita molt sentir-se identificada com aquesta senyora pretén, no? Que li diu hem de ser fortes, no? Aquest plural que l'inclou en aquest estat de vital que no li pertany, li irrita moltíssim, no? Aleshores, ella fa un esforç doncs, per anar tirant com si això no estigués passant, no? No vol agafar la baixa a la feina, és com voler passar per alt tot això, no? Llavors, aquestes relacions que té amb aquests homes hi són una mica amb l'esperit de venjança, però també per provar-se ella, no? És això el que em toca fer ara, no? Reconstruir-se un mateix passa per tornar-se a posar algú al costat, no? I jo crec que la solució, ella veu que no, que és tornar a ella mateixa, no? I començar de zero una mica, no? Mm. També aquí és també per fer un contrapunt encara més fort, no? Perquè jo crec que el desig, en el fons, encara agreuja més el dolor que ella sent, no? Encara se sent més buida, no? I totes aquestes relacions que hi ha, el sexe, evidentment, la humanitza molt, però en el fons la deixa buida, encara la veiem més necessitada, gairebé. Ella, més que sexe, el que necessita és una abraçada, que la va buscant i és una paraula que es repeteix al llarg de tota la novel·la, també, no? Necessita que algú l'aculli, però és una persona que té greus problemes de comunicació, no sap com demanar les coses, no ha demanat mai res a ningú, no? Aleshores, bueno, va fent el que pot, no? Perquè quan passa una cosa així, ningú està preparat per això i un va fent incisivament, no? Són diferents temptatives d'això, de reconstrucció, i a més, m'imagino també situar-se en un context, perquè per aquí hi ha aquesta crítica, que no sé si volies també carregar les tintes, sobre la pressió social i familiar, no?, i tots els llocs comuns que ara esmentaves també de has de ser forta, has de tirar endavant... Clar. No sé si... Això a ella, diguem-ne, no li va gaire bé, tampoc. Exacte, no. Sí, tendim a fer-ho, no? Jo crec que és perquè les persones que ens apreciem les volem veure bé, no? I el que passa és que potser ens hauríem de plantejar què és veure bé una persona, no? Potser una persona necessita estar més temps en aquest estat de tristesa, no? Aquí, quan socialment el dol és una cosa que ho veiem com un estat molt negatiu. La tristesa la tenim com un estat negatiu, quan no hauria de ser, no? La tristesa jo crec que s'ha de passar. Tu no pots pretendre estar bé quan t'ha passat una cosa així de bèstia, no? I ella, pobra, tothom, l'amiga, sobretot, no? Hem de celebrar el teu aniversari i ella pensa no hi ha res a celebrar, no? És com...
m'haig de resituar una miqueta, no? I sí que tendim això, no? Estirar la gent molt ràpidament des de la medicar per estar bé, no? I això, sobretot, la gent que t'estima t'estira molt a tornar cap a la vida una altra vegada molt ràpidament, no? I no, jo crec que és una cosa social que passa ara, no? Que tenim aquesta insistència a anar cap a la felicitat i a la perfecció, no? I que tot ha de ser alegries i, evidentment, molt millor si ho fos, no? Però la vida està plena de misèries, no? I passem molt de puntetes, no sabem com tractar una mica la mort, no? Li donem una mica l'espatlla. És normal, no? Perquè és una cosa que d'entrada és com antipàtica i fa com molt respecte, no? Però preferim passar-ho ràpid i potser la solució és estar-te allà, no? A més, a ella li passa una cosa que tampoc s'explica explícitament, però jo crec que, es veu, no? I que se n'adona que realment només recordant en el Mauro, i jo crec que són aquests capítols amb què hi parla directament, és quan el torna a recuperar, no? I ella li fa molta por passar pàgina, no? Perquè passar pàgina i no pensar més en això i estar bé és una mica, doncs, com deixar enrere aquesta història, no? I deixar enrere una persona que ella necessita, que és molt important per la seva vida, no? Al llarg de la novel·la hi ha la figura aquesta, que no és un personatge, però hi ha aquesta ombra que la persegueix sovint, no? Cada vegada que ella intenta aixecar el cap, ja sigui per estar bé, ja sigui per anar amb aquests homes, hi ha aquesta ombra que la tira, no? De la màniga del pijama, d'on et penses que vas tu, no? Perquè hi ha també molt el concepte de la culpabilitat a tota la novel·la, no? Ella se n'adona que la mort d'alguna vegada, d'alguna manera, li dona com una oportunitat de tornar a començar, però això és terrible, no? Aquesta oportunitat li ve perquè una persona ja no hi és, no? Llavors, li costa molt combinar aquests, bueno, aquests sentiments, no? Per això segurament parlàvem també de la barreja tan difícil de construir, imagino, com a personatge d'emocions, no? Amb les quals ha de conviure i amb les quals ha d'afrontar totes les coses que li van venint, a vegades per sorpresa, a vegades sense saber com reaccionarà, a vegades en relació a les relacions difícils que té, i a vegades anecdòtiques amb alguns altres homes, no? I amb algunes altres persones. És a dir, construir tot això en un món que efectivament està tot pensat i treballat per combatre la tristesa, com si fos fins i tot una indústria també farmacològica que treballa emmascarant la tristesa. Sí, sí, és això. No? Bueno, aquest passar molt ràpid per tots els estats, no? I realment això, ella, jo volia aquesta sensació de que està molt atrapada, no? I que no depèn d'ella, no? Una persona que sempre ho ha controlat tot, de cop i volta, depèn d'això, del que li diuen els altres, de conèixer-se ella mateixa, i en el fons és una novel·la molt d'aprenentatge, una mica el títol obeeix això, no? També, aprendre a fer-li un lloc a aquest dolor i saber que s'ha de passar, no? I que no hi ha volta de full, l'has de passar, no? Hi ha lectures, també, per passar... M'imagino que La mort, en recordo, vaja, unes quantes, però m'ha agradat molt que el llibre s'obrís amb Julian Barnes. Ah, i Nivells de vida, que és una novel·la extraordinària, que despista molt, perquè comença parlant de globus aerostàtics, sí. I fins la segona part no entens que està parlant d'una pèrdua molt important, que va ser la seva dona, en el cas de Julian Barnes, no? No sé si, a més de Barnes, has tingut altres títols que t'hagin interessat a tu, Marta, lectora, que hagin tractat el tema de la mort d'una manera, sí, diferent, original. Durant l'escriptura de la novel·la he llegit bastants llibres que el tractaven, eh? I a veure, Joan Didion, per exemple, el toca d'una manera extraordinària, no? Perquè jo crec que fa aquesta cosa de no voler magnificar la mort, no? De tractar-la com una cosa molt, molt terrenal, no? Ella comença el llibre aquest de la pèrdua del seu marit dient que un dia està sopant i t'aixeques del sofà i tot ha canviat, no? I és una mica aquesta cosa, no? D'aquestes novel·les que parlen del dia després, no? De quan passa tot això. Una cosa és la mort, que potser es pot tractar des d'un tema més metafísic a través de la filosofia, però jo crec que la literatura és un bon lloc on tractar la mort des de la pèrdua, no? I també vaig llegir, per exemple, un llibre fabulós que em va encantar, del Max Porter, un autor britànic, que es diu El dol és aquesta cosa males, que és, bueno, un pare que es queda sol amb dues criatures perquè la mare mor i arriba un corb a casa seva, no? Un corb que és un personatge que parla, que al principi li molesta moltíssim, parla amb els nens, els fa sentir d'una certa determinada manera i al final és un corb que acaba marxant, no? I entens que és el dol, no? Però em va agradar molt com ho tractava. És una mena d'híbrid entre novel·la i poesia, que te'l recomano moltíssim. N'he llegit molts, no sé, em va impressionar Francisco Umbral, que no havia llegit Mortal i Rosa, el vaig trobar una delícia de llibre, molt, molt punyent, perquè clar, és la mort d'un fill, Sergio del Molino, L'hora violeta, un llibre preciós que costa d'aguantar de tan mal que també és la mort d'un fill, també, no? Però està escrit d'una manera molt, molt com una mica com la Didion, no? des de el més terrenal, des d'aquest... bueno, haver de sobreviure aquest dolor que no controles, no? I a la vegada haver de deixar anar a algú que estimes molt, no? N'he llegit molts més, però ara no me'n venen més al cap, no? No passa res, és inevitable, no? Però és veritat, L'any del pensament màgic és un títol, sí, extraordinari.
també venia al cap aquell del... Però aquest és una altra mort, també dolorosíssima, i un llibre d'aquests, ara ho deies, i em venia al cap el del nedador del Mar Secret. No l'he llegit, aquest, me n'han parlat molt bé. Sí, també, de tant en tant, són llibres que has de fer en dosis homeopàtiques. Exacte. Perquè són veritablement impactants. No? Va cridar l'atenció que hi ha una lectura que fa, que no té res a veure amb aquests títols que tu has dit, que fa la Paula, la teva protagonista, que de cop i volta acaba per no interessar-li excessivament, que em sembla que és Nosaltres en la nit, de Ken Harof. No s'explicita el títol, però diu una mica l'argument, no? S'identifica, sí. Bueno, el Mauro era editor, llavors hi ha alguna referència de llibres a la novel·la, i ella sí, es troba llegint aquest llibre, no? I, bueno, era una mica per relacionar-ho, bueno, una mica... perquè ella pren consciència d'aquest estat una altra vegada, no? Representa que Nosaltres a la nit són dues persones ja grans que han perdut les seves parelles, no? I llavors es troben una mica per fer-se companyia i d'allà neix una mica una història, no? Bueno, i és de passada, jo crec que me l'estava llegint en aquells moments i per això hi va anar a aterrar, no? I m'anava bé per aquesta cosa de, que ella també es planteja tota l'estona, no? Em quedo sola o busco companyia, no? I una mica... era això. Sí, vaig pensar, però també em va fer somriure que cap al final hi ha un cert moment que baixa o decreix l'interès per la novel·la, i recorda un consell que li diuen, diu, no, tu el que has de fer és anar amb els russos. No? Sí, posa russa. Un rus a la teva vida. No? Exacte, posa un rus a la teva vida. M'imagino que literàriament. Literàriament, sí. Que la cosa anirà millor. No? Però és interessant que tots aquests títols que has anat dient i la literatura mateixa que podem llegir en el teu cas, no, siguin això, siguin vivencials i no sigui una qüestió de... perquè hi ha alguns altres títols que viren més quan es tracta el tema de la mort cap a una autoajuda gairebé de manual, que no té res a veure. No? És a dir, aquí parlem, i a mi m'agrada sempre subratllar-ho des de la ficció i des de totes les possibilitats que són molt més àmplies que donen la ficció. No? Exacte. És que jo penso que la ficció s'acosta molt a la idea d'humanitat, no? En el sentit de voler, de poder entendre totes aquestes emocions que parlaves abans. No? La Paula és un pou d'emocions, la novel·la és tot això, no? Però jo crec que la ficció et dona aquesta possibilitat com de disseccionar, que ja ho vaig intentar una mica amb el llibre anterior, amb Anatomia, no? D'obrir les persones i fer una mica d'antropologia, quasi bé. No? Jo sempre és algú que tinc molt pendent, estudiar antropologia, m'encantaria, però perquè crec que això, no? que és la manera d'entendre, bueno, la part més humana de tots. No? I llavors, la ficció dona la possibilitat això, de jugar molt amb les emocions, d'entendre molts comportaments. No? La literatura potser, bueno, potser no ens aporta res més que plaer, però potser sí que és una manera d'entendre molt els comportaments de les persones. A mi les persones m'interessen moltíssim, no? Com a, literàriament parlant. No? Les relacions que estableixen, que establim amb nosaltres mateixes, amb els altres, qui som quan estem sols davant d'un mirall. No? La Paula es troba sola, no? Però de cop i volta tots aquests personatges secundaris que la rodegen també es tiren parts seves que ni ella sap que té. No? La fan reaccionar de diferents maneres. No? I totes aquestes relacions personals m'agraden molt tocar-les literàriament parlant. Mm. Clar, literàriament, perquè ara pensava, Marta, que tu ets historiador de l'art, de formació, vas estudiar també guió cinematogràfic, i finalment has acabat trobant en la literatura la teva manera, la teva forma d'expressió que més et funciona, que més t'interessa, no? Sí, però que has tocat tot una mica de diferents àmbits. Sí, bueno, jo he escrit, bueno, això tan típic, no? Des de molt petita sempre he tingut la necessitat molt d'escriure, jo crec per mi mateixa, per ordenar-me, els diaris quan era petita i adolescent no s'acabaven mai, no? I fa molts, molts anys havia treballat en el sector literari en una agència, però no fent de gent, eh? O sigui que sempre he llegit molt i he estat molt lligada en el món del llibre, però escriure jo pensant per publicar no ho havia fet mai, no? I llavors sí que vaig acabar fent, per raons que ara no venen aquí a cas, no? Una feina que no m'anava ni em venia, però que hi vaig estar molts anys i que em prenia totes les hores del dia, i a partir d'aquesta necessitat de fer una cosa que realment m'omplís, vaig començar a escriure, no? I vaig anar provant això. El cinema és un camp que m'encanta, i a més penso que la narrativa del cinema, no? El llenguatge cinematogràfic i el literari tenen molt, molt en comú i que veuen molt un de l'altre, no? I vaig voler provar també el guió, no? El que passa que el guió cinematogràfic, clar, només pots escriure allò que podrà filmar una càmera, no? Llavors, tot aquest camp de les emocions les has de reflectir d'una altra manera, però jo crec que la literatura, clar, et pots profunditzar molt més en tot això, no? Sí, sí. I en canvi, però, en canvi, és curiós perquè has tocat diferents formats o diferents formes narratives, però la teva narrativa literària és això, purament literària. Ho dic perquè a vegades et trobes, sobretot des de l'imperi de les sèries on demand, no? Netflix i tot plegat, que hi ha algunes novel·les que semblen escrites com si fossin, segurament per influència de telespectadors, que escriuen,
i que acaba bé, no? aquests vasos comunicants que en el teu cas són, jo crec que totalment diferents. No? És a dir, sí? Tu tens molt clar que quan estàs amb literatura estàs amb literatura. Estic fent literatura, però de totes maneres potser és més el meu procés d'escriptura. Jo quan escric penso molt en imatges, moltíssim. M'ajuda molt el món del cinema, jo crec, a estructurar les novel·les. Va? Jo sóc una persona molt caòtica escrivint, també és la primera novel·la que escric, però quan em vaig enfrontar per primera vegada no sabia gaire bé com començar, no? Perquè no havia... ningú t'ensenya a escriure una novel·la, no? Sí que saps que potser si et fas una maqueta aniràs millor i l'escaleta i tot, però no me'n sortia i perquè no sé escriure així. Escric d'una manera molt impulsiva, però sí que reconec que dins del cap ho veig molt, molt. Veig la imatge, no? I llavors, per exemple, la novel·la jo no tenia pensat si ara faria un salt cap endarrere, ara cap endavant, si jugaria amb el present i amb el passat, però me l'imagino la història com una mica com una pel·lícula, no? I llavors em va molt bé per estructurar-ho. Però jo crec que és una cosa que després no es veu reflectit en el llibre, evidentment, eh? Però que dins meu sí que ho tinc molt present, sempre la imatge. Tot funciona, clar, clar. I no cal que es vegi, diguem, no? No. El resultat, per sort, és que no és necessari que l'incorpori, no? En tot cas, està tenint i ha tingut, fins i tot abans de publicar-se entre nosaltres, un èxit importantíssim. Enhorabona. Moltes perquè gràcies. Perquè ja he perdut el compte, 7 idiomes. Jo també m'he perdut, però sí, diria que 7. 7 traduccions. Impressiona, m'imagino, no? Saber sí, que... impressiona i fa molta, molta il·lusió. No et sabria dir per què. És una il·lusió molt... molt infantil, quasi bé, no? Però això del fet de que sàpigues que una cosa que has fet aquí, amb la més absoluta intimitat, de cop i volta ja no només pot connectar amb el públic més proper que tens tu aquí de lector, sinó de cop i volta passar a altres països, no? Jo crec que et fa pensar i et fa sentir molt bé perquè te n'adones que has dit una cosa que no deixa de ser una cosa molt universal, no? Jo l'escrivia amb molta por, aquesta novel·la, perquè pensava, ostres, la mort és com un tema delicat i... tira una mica enrere, no? No connectaràs, i per mi l'èxit, més que unes ventes o traduccions, és connectar, no? Llavors, pensar que pot connectar també a Itàlia, a Alemanya, a Portugal, no? Doncs fa moltíssima il·lusió, no? I te n'adones això, que has fet algú que té a veure amb emocions molt universals, no? I que d'aquí suposo que és la facilitat de traspassar fronteres ve d'aquí, no? De que no estàs parlant d'una cosa petita i local, sinó que estàs parlant d'una cosa universal, universal, tot i que cada pèrdua sigui única, i jo crec que aquí es parla de la pèrdua de la Paula, però acaba arribant a tothom, no? I per això, no només, vaja, no només per això, perquè qüestions universals n'hi ha moltes, que travessin fronteres amb aquesta facilitat, literàriament no tantes, però quan estan poderosament ben escrites, com és el cas de la teva novel·la, doncs amb més motiu, amb més mèrit, aquest èxit internacional. Marta Orriols, moltíssimes gràcies per aquest moltes aprendre gràcies. A parlar amb les plantes i fins una altra, que vagi gràcies. Bé. Gràcies.